Bé, malauradament, un any més ens trobem commemorant aquest dia, el 25 de novembre, Dia Internacional de l'Erradicació de la Violència vers les Dones. Un dia que serveix per denunciar i posar sobre la taula les violències que patim les dones només pel simple fet de ser-ho. Perquè sí, ens assassinen només pel fet de ser dones. 97 feminicidis el 2023 a l'estat espanyol i 22 als països catalans, segons les dades de feminicidio.net. Xifres que inclouen els assassinats familiars i assassinats infantils per violència masclista. I un d'aquests assassinats, com bé s'ha comentat, es va produir a la nostra ciutat, en plena festa major, amb la contundent resposta per part de la ciutadania que va sortir al carrer en rebuig d'aquest assassinat. Aquestes dades i tot el que suposen són esfereïdores i constaten que tots els avenços i recursos que es destinen per erradicar les violències masclistes, lluny de disminuir, augmenten any rere any. I això demostra que les polítiques públiques feministes continuen sent més necessàries que mai, per molt que certs sectors segueixin negant les dades, la realitat i l'existència d'aquesta xacra. Les violències masclistes són el principal problema de seguretat que té el país. No són un fet aïllat ni privat, no són un problema de les dones, són un problema de tota la societat i la seva erradicació és una lluita col·lectiva. I parlem de violències masclistes en plural, perquè la violència sexual, la violència física i la verbal, la violència econòmica, la violència simbòlica, la violència vicària, la violència obstètrica, la violència institucional i totes aquelles situacions de discriminació patides per les dones pel simple fet de ser-ho són també violències masclistes i no diferencien entre edats, classes socials, procedències o altres estructures socials. En les darreres dècades, fruit d'una intensa lluita feminista que ve de lluny, hem viscut un canvi profund amb el rebuig social a aquesta violència estructural contra les dones, però encara tenim molt normalitzades actituds i comportaments masclistes de menyspreu, ridiculització, control o dominació envers les dones i els seus cossos. És imprescindible que tant les dones com els homes identifiquin i reaccionin davant d'actuacions que constitueixen violència masclista. No en podem ser còmplices. Responsabilitzem els agressors en comptes de culpabilitzar la víctima. Denunciem i actuem. La corresponsabilitat és imprescindible per acabar amb aquesta xacra. Volem una societat de dones i homes lliures on la violència contra les dones, sigui quina sigui la seva identitat sexual i de gènere, orígens, classe social, edat, etc., en cap cas estigui legitimada, sinó que es condemni i es rebutgi, perquè les dones ens volem vives i ens volem lliures. Alhora, no permetrem missatges racistes, xenòfobs i discriminatoris vers col·lectius de la nostra ciutat. Les agressions i violències masclistes són produïdes per homes, independentment dels seus orígens, i no permetrem l'estigmatització de col·lectius de la nostra ciutat. Des de Cornellà fa anys que la ciutadania i l'Ajuntament treballem per acabar amb aquesta xacra i es fan actuacions concretes de prevenció, acompanyament i de lluita contra tota mena de violències masclistes envers les dones, però encara ens queda molt camí per recórrer. Lamentablement aquesta moció no ha tingut el suport de tots els grups del consistori, quan en aquesta lluita és imprescindible la implicació de tots i totes, perquè va més enllà dels colors polítics de cadascú. Ara bé, cap sorpresa que no signin la moció quan neguen el gènere, la violència masclista i fan observacions racistes. En la següent moció parlarem de drets humans i a les dones se'ns vulneren contínuament els nostres drets. Per tant, erradicar la violència masclista en totes les seves formes també és un compromís per defensar els drets humans. Cal continuar denunciant, treballant, lluitant i implementant polítiques feministes, equitatives, igualitàries i justes. I sí, continua sent necessari fer declaracions, mocions i actes amb motiu del 25 de novembre, però també és necessari treballar i lluitar contra les violències masclistes tots els dies de l'any. Ni una més ni una menys, s'ha acabat.